benvinguts des del nou Congost de Manresa, on viurem. Moltes gràcies, companys. Benvinguts des del nou Congost de Manresa, on viurem. Estem a punt de veure l'inici d'aquesta final de la Copa Catalunya femenina entre el Roser i el Tordera Unigirona, una final on, si més no, es decidirà el campió de Catalunya amb la primera pilota en atac pel conjunt barceloní, el Roser, que ahir es va desfer del Premià per un 54-40. Va acabar la Lliga en primera posició, sumant només dues derrotes. Davant tindrà aquest Tordera vinculat amb l'Unigirona, que es va desfer en la semifinal d'ahir al Manresa, l'equip anfitrió d'aquesta final a 4 per 58-65. I tenim la primera cistella del partit mitjançant Mar Carbó, que situa el 0-2 a l'Electrònic. I saludem ja a la exjugadora i entrenadora ja mítica, la Pili Bilbao. Pili, què tal? Molt bona tarda. Hola, bona tarda. Empat a 2 al partit Estela Cusiner, un partit, Pili, que és una final, no deixa de ser una final, però que l'objectiu de tots els equips està més que complert, que és ser present d'aquí dues setmanes en aquesta fase final estatal per intentar pujar a Lliga Femenina 2. Sí, bueno, avui es juguen el que era campionats de Catalunya, que és molt important, no només pel títol, sinó per arribar a primeres o segones a les fases d'ascens. Però bueno, el partit complicat va ser el d'ahir. I que tu ho coneixes molt bé, perquè la temporada passada et vas proclamar campiona amb el Cerdanyola, quan veiem una nova cistella del Roser mitjançant Inés Pérez Pallà, la madrilenya. La situa el 4-2 i situa per davant el Roser després de començar amb un 0-2 en contra d'ell, en Pili Bilbao. Tu vas guanyar juntament amb el teu equip, el Cerdanyola, la temporada passada, aquesta competició, i a més després veu pujar a Lliga Femenina 2. Sí. Bueno, no va ser una final a 4, sinó que ho vam fer tipus lligueta, i sí, vam guanyar, vam anar a les fases, i bueno, va ser, de veritat, és una temporada rodona. Cistella de Júlia Joventeny, que agafa el rebot, intenta treure el contraatac, empat a 4 al marcador. De moment, Pili, ha començat el partit elèctric. Sí, jo crec que serà un partit molt, molt igualat. Són dos equips forts, que utilitzen molt el físic, i jo crec que serà, si ho saben controlar bé, jo penso que serà un partit molt maco. Jugant, evidentment, qui va primer i qui va segon en aquesta fase final estatal, Pili, però també és un moment per gaudir del moment, no? Disfrutar-ho i mostrar una mica de showtime, no, al públic? Sí, a veure, és que aquesta és la nostra màxima competició, és la màxima competició catalana, i avui es juga a la final. O sigui, una final és un moment molt, molt màgic per les jugadores, pels entrenadors i pel públic. I en un escenari com és el nou Congost de Manresa, on precisament avui estan de festa perquè aquest migdia han assolit la salvació una temporada més a la Lliga ACB. Intenta sortir el contraatac al Roser, continua l'empat a 4 al marcador. Resten encara 7 minuts i 35 segons per arribar al final del primer quart. I ho comentàvem, Pili, un Roser que només ha perdut dos partits en tota la temporada de 26 jornades que està computada, sí, aquest grup únic de Copa Catalunya. Sí, el Roser és un equip que, bueno, aquest any s'ha reforçat amb jugadores veteranes, és un equip que ja porta molts anys a la categoria, i jo penso que l'Ivan Faure ha fet una feina molt bona, perquè ha conjuntat un grup de jugadores que, bueno, que venien de diferents jocs, i això, és la seva pista és un feudo aquello que és impossible guanyar, no? Però han fet una temporada regular molt bona, molt bona. Molt bona, igual que la del Tordera Unigirona, que ha acabat la temporada amb 7 derrotes, però arriba en un moment de forma espectacular, perquè sumant la victòria d'ahir en suma 10 victòries consecutives en aquest tram final de temporada, i per tant, com es diria ara, la fletxa cap amunt. Sí, la veritat és que és tan important fer una lliga regular com arribar bé als moments claus. I penso que és el que li ha passat al Tordera. Crec que físicament, ahir per exemple, va guanyar per això, perquè físicament van arribar més descansades al final. I això és important. Bona defensa ara del conjunt de Tordera, i juga ja en atac per intentar situar-se novament en el marcador per davant. Kendall la treu cap a l'exterior, el triple, no hi va. Ho prova Marina Serra, ja el rebot per la pròpia Kendall, que aconsegueix el 2-1. Potència aquí de Kendall Martin, aconseguint aquesta cistella i provocant la falta que la portarà al tir lliure addicional.
Sí, és una jugadora molt potent que s'ha d'intentar controlar i treure fora de la cistella, tot i que és molt, molt complicat, i que fa un joc molt... juga molt per ella, però quan veu que se li tanquen dos jugadores és capaç de distribuir joc. L'addicional no hi va, no entra. 4-6 al marcador per Tordera, Unigirona, aquest vinculat del conjunt gironí que es troba a Lliga Femenina, evidentment, déu-n'hi-do quin bloqueig, sí, d'Estela Cusiner. El llançament triple no hi va, el rebot és ofensiu per Roser, la penetració novament de Clàudia Garcia, rebot, oh, i contraatac ràpid, s'ha precipitat aquí. Llàstima. Marc Carbó buscant el contraatac de Júlia Juventeny. La Marc Carbó és una jugadora rapidíssima, és una jugadora que treu molt bé la pilota, que és capaç d'agafar-la a camp defensiu i acabar en cistella, és una jugadora molt ràpida. I ara han fet una jugada molt bona, però que al final el passe no ha estat gaire clar. Gaire encertat, per tant, pilota pel Roser, amb aquest 4-6 favorable al Tordera Unigirona. La juga el Roser. La cantada a l'atac cap a l'esquerra. Serena Mirat busca la línia de fons, el llançament de 4 metres, cap dins. I Cella, Diners Trespallà, per situar l'empat a 6 al marcador. De la jugada 3, triple de Thaís Morales, ha vist el forat, s'ha quedat sola, no s'ho ha pensat, i anota el triple pel 6-9. Bon triple de... Sí, li han fet un bloqueig, han passat la defensa per darrere i, clar, l'han deixat sola. De nou en el marcador, busca la penetració per Espallà, prefereix jugar cap enfora, el triple, la resposta de Berta Sallarés. Amb un nou triple que fa aixecar el públic del Nou Congost, tant del Roser com del Tordera Unigirona, eh? S'han apropat fins a Manresa per viure aquesta final, per donar suport a les seves, per animar les seves jugadores, i la veritat és que fa goig, eh? L'agradaria sobretot la que hi ha darrere de les banquetes. Empat a 9 al marcador, minut 5 d'aquest primer quart. De la penetració se n'ha mirat, amenaça amb el tir, Berta Sallarés, Pérez Pallà fintant el llançament, i ha estat ben intimidada per Kendall Martin. La juga ja Thaís Morales al costat dret del conjunt tordarenc. La canta ara cap a l'esquerra, ara es troba al centre, indicant a les seves jugades, organitzant a les seves companyes i jugadores. La recupera el Roser, intenta sortir ràpid Berta Sallarés, al contraatac, cap a dintre. Bona cistella de Clàudia Garcia, que ha marxat ràpida en aquest contraatac. Ens ho avisaven ja els seus entrenadors. Una de les característiques és que llegeix molt bé a l'hora de sortir el contraatac. 11-9 al marcador. Pilota interior. Ara Júlia Juventeny no ha pogut amb la defensa del Roser. I llançament 2-1 del Roser, 2-1 de Clàudia Garcia. Parcial, miniparcial, Pili, del conjunt de Barcelona, de 5-0, 13-9 al marcador. Sí, són dos equips similars, vull dir, són una defensa forta, una sortida ràpida, i bueno, jo crec que estan jugant bé les seves bases els dos, però que ara el Tordera està una mica més tocat, ara ha fet uns canvis, a veure si aconsegueixen controlar una mica aquestes sortides, aquest balanç. I va amb l'addicional Clàudia Garcia. El falla i queda el marcador amb 13-9, amb 4 minuts encara per disputar-se d'aquest primer període. Va jugar ja Anna Espígol. Per Mari Bern de 3, no hi va. Mari Bern, una de les integrades a pista en aquests canvis que ha intentat, que ha fet Marc de Lemus. El rebot ha estat ofensiu, torna a jugar Tordera Unigirona. I la... I tinc triple de 2. Sí, sí, tot i que la Maribel està demanant bé la pilota dintre, tenia bé guanyada la posició, però bueno, el tir ha estat correcte. Llançament de 2 anotat contra taulell de Ruth Ulrich. Ha jugat ja el Roser amb 13-11 al marcador, més 2 pel conjunt barceloní, de moment demostrant que ha estat el millor equip durant la temporada regular, i ho està demostrant sobre la pista. El llançament queda curt, el rebot però ofensiu de l'Aida Nebot,
anotant dos punts més pel Roser. No han estat atentes, que les jugades del Tordera. No. I l'Aida és una jugadora també veterana que sap ficar-se, sap posar-se on ha d'estar, i ara no han estat atentes al... No estan tancant bé el rebot. Maribern, quin tros de cistella de Maribern! Jo penso que ara la que té avantatge és la Maribern. Jo penso que ara mateix és una jugadora que s'ha d'aprofitar pel 5 que hi ha a pista. I des de casa deuen de dir, aquesta noia, aquesta jugadora em sona. I és que ha estat gran part de la temporada amb el primer equip, amb l'Uni Girona, amb dinàmica de lliga femenina, no jugant tants minuts com potser ella desitjaria, però sí, ajudant a un Uni Girona que acaba la temporada molt marmat per culpa de les lesions i que l'han privat de potser fer coses grans aquesta temporada, Pili. Sí, han tingut molt mala sort. Els equips necessiten una regularitat i ells no han pogut tenir-la. Diuen moltes lesions. I bueno, el fet de que la Mar pugui només entrenar amb ells, això ja és un plus molt gran per una jugadora. Parlava dels minuts que no ha gaudit, perquè al final el jugador que vol és jugar, Sí, clar. Però de vegades s'ha de saber on estàs. Sí. Hem vist abans un triple de Maria Ferreiro, qui munta el contraatac per Maribern. Provoca molt bé la falta d'Estela Cusiner. I tot això, el Tordera Uni Girona, cap girat al marcador. Ja guanya per un punt de diferència, 15-16. I Maribern a la línia de tirs lliures, que gràcies a la seva presència, doncs... l'equip ha pogut capgirar el marcador. Sí, han vist bé que l'avantatge que elles tenien ara al Tordera era Maribert dintre. Ella està treballant bé, està guanyant bé la posició i bueno, se li ha de donar pilotes. Ara mateix és la jugadora clau. Ha fallat, però, el primer tir lliure i va amb el segon, que sigui la nota 15-17 al marcador. Més dos per Tordera Uni Girona. Amb aquest 15-17 al marcador. Últim minut i mig per arribar al final del primer quart, del primer període. La Marta Urbano. Urbano des de l'exterior, finta el llançament de dos. El rebot és ofensiu per Lucía Fernández, que torna a guanyar el centre de l'atac del Roser. La juga per Aida Nebot. Toquets indirecte de Lucía Fernández. Torna a ser Urbano de dos, tampoc hi va. I ara sí, el rebot és defensiu per Ruth Ulrich. Intenta llançar el contraatac amb Maria Ferreiro. Està dret de l'atac. El Tordera Uni Girona. Estava l'aro passat. Berta Ribas provoca la falta. I novament el Tordera a la línia de tirs lliures. Ja canvia el Roser. Torna a entrar. Inés Pérez Pallà. Sí, perquè estan tenint una mica de problemes dintre i a veure si amb la Inés ho poden solventar una mica. El Marc el que ha fet és amb un equip baix del Roser ara, ha tret a les dos pivots i, bueno, la veritat és que li està sortint bé. La Berta Ribas, una altra dinàmica de primer equip, de Uni Girona, de Lliga Femenina, fins i tot ha debutat en aquesta Lliga Femenina i a la Lliga Europea. Per tant, minuts de qualitat per Berta Ribas i d'experiència que poden fer ajudar a les seves companyes a intentar assolir aquest títol. Sí, això és un luxe, poder tenir aquest privilegi de poder entrenar i jugar i estar allà amb un equip de primer nivell. És un privilegi per elles i per l'equip. El llançament de Portillo, que queda curt. Nota per Tordera. 15-19 al marcador, més 4 per l'equip tordarenc. Ho prova amb el triple, també queda curt. El rebot és ofensiu, però se li escapa en Esquívol. És una llàstima, perquè han fet un joc molt bo per parelles. La Marina Portillo s'ha tancat per tancar la pivot, ha deixat l'Ale sola fora i el llançament era bo, el que passa que no ha entrat. La juga Roser per reduir diferències. Pérez Pallà a l'interior de la zona, la treu cap a la cantonada, el llançament no hi va, el rebot serà pilota per Roser amb 4 dècimes per acabar el primer quart. Per tant, serà rebre i llançar, Sí. Hem de vigilar amb la Marina Portillo, que és una llançadora molt bona. I de Lemus és intel·ligent, treu a dues petites. Clar. I posa a dues grans, com són Kendall Martin i Júlia Juventeny, per dificultar aquest llançament. Ha estat intel·ligent aquí, més que ningú. Maribern acaba el primer quart i ho fa amb 15
a 19 al marcador. Anem a veure si podem escoltar les paraules de Marc de Lemus, l'entrenador del Tordera Uni Girona, després d'aquest primer quart on s'han vist en el darrere pel marcador, però que l'han acabat per davant amb un més 4, amb aquest 15-19. El Tordera Uni Girona que guanya de moment el partit. Escoltem a Marc de Lemus. La Marina abans estava aquí. Quan ha d'estar aquí baix, quan penetra aquí has d'estar aquí part. Quan fan el passe picat a les pivots, pam, arribar amb la mà per poder recuperar. En aquí no fa res, perquè no vindrà aquí el tiro exterior. Vale de tenir clar aquesta situació, ok? En la Inés i en l'altra, la... La Cep, heu de treballar abans que regi. Vale? I després, elles no són de primer estiro. Sempre finten i van de petita. Per tant, atentes si no va de reben, ok? La Portillo li fan un carretó. Sí, el pivot pot fer un canvi. Si està atent, pot recuperar la bola. Cuidado amb la continuació. Sí, correcte. Vamos. Paraules a Marc de Lemus. Pili, em sobta sobretot que de les jugadores que ha fet servir de Lemus, 8 ja han anotat. Han fet alguna cistella, per tant, molt repartida sí. Aquesta anotació pel conjunt tordarenc. Sí, ahir també va passar, es van repartir molt els punts i això també va ser un plus. I a més dificulta les defenses. O sigui, és molt millor un equip que totes fiquen punts que no que es centri tot amb la mateixa jugadora. I al final que totes estan connectades i capacitades per intentar ajudar l'equip també en l'apartat ofensiu. Veiem com el Roser ha sortit en zona, eh? Sí, s'han posat en zona perquè... Molt bé. Però s'ha colat molt bé per, sí. Pel mig. Ruth Ulrich. Suposo que volen parar una mica el joc interior i s'han posat en aquesta zona. Tenim les estadístiques del primer quart, ho comentàvem, eh? Totes les jugadores, gairebé totes, sí. Del Tordera Uni Girona anotant. En canvi, Clàudia García amb 4 punts i també Inés Pérez Pallà amb 4 són les màximes anotadores tant del Roger com del partit. 15-21, amplia avantatges en el marcador el Tordera Uni Girona, tirant ara d'estadística. Pili, en la primera volta el Roger va guanyar la pista del Tordera Uni Girona per 3 punts de diferència i déu-n'hi-do ara el triple de Marina Portillo per arrencar aquest parcial del Tordera Uni Girona i situar el 18-21 al marcador i a més fa que les jugadores, les seves companyes es motivin i recuperin una pilota en defensa molt lluitada. Sí, la Marina Portillo és una tiradora, no se la pot deixar, però sí, sí. Perquè és capaç de tirar amb una jugadora a sobre. També ens ho ha dit el cos tècnic d'aquest sí, sí. Roser, al capdavant Ivan Faure, l'entrenador del conjunt barceloní, que ens han assegurat això, que Portillo és tiradora, que si necessitem un sistema i anotar ràpid, truquem a la Portillo i ella s'encarrega. A més, és una jugadora que li agrada molt, o sigui, que disfruta, no? Quan és tiradora, o sigui, li veus. Que és que li agafa el gustet, no? En el seu moment... Sí, sí, quan... que ja està esperant la pilota i tu veus jugadores que estan esperant la pilota perquè volen llançar-la. Hi ha altres que l'agafen per passar. Aquesta no, aquesta el que vol és tirar. Anota el primer tir lliure Pérez Pallà. 19-21 al marcador. I va amb el segon, també la nota seguretat de la jugadora, madrilenya. Els seus entrenadors ens han dit que pensen que és de les millors jugadores de la categoria. Sí, és una jugadora... Bé, aquí ho acaba de mostrar, sí. Amb aquesta defensa, eh? Bona defensa de Pérez Pallà. Des de la cantonada, no hi va. Amb el cop de dits va Pérez Pallà, que torni a tenir un atac al Roger i ho intenta amb un altre triple des de l'altra cantonada. I ara sí! I ara sí! El segon de Marina Portillo, que, com dèiem, li està agafant el gustet, en vol un altre. Sí, sí. És això, no se la pot deixar entrar en el partit perquè és una metralleta. I la Inés Pérez Pallà, sí, per mi també és una de les millors jugadores de la Lliga. Una jugadora veterana, físicament està molt, molt bé. I és una jugadora intel·ligent. No és molt gran, però és molt intel·ligent. I entenc que quan es diu això és que també es diu que la categoria li pot quedar petita, no? I que podria estar lligada femenina 2. Si no està és perquè ja no vol.
Pues així, clar, sí, sí. Hi ha jugadores que són així, i jugadors també. Bueno, arriba un moment que... Bueno, has igual, de prioritzar. Sí, jo crec que és això, però sí, ella podria estar a Liga Femenina 2 tranquil·lament. Parcial de 8-0 del Roser. Hem passat del 15-21 al 23-21 amb dos triples de Marina Portillo i dos tirs lliures de Pérez Pallà, que a més ha fet molt bones defenses per recuperar i dificultar l'atac del Tordera. Uni Girona, la puja Kendall Martin. Per la dreta, esclat d'anar al central, prova el triple, no hi va. Des d'aquí no és una jugadora perillosa. Si fica, sí, si fica un triple, bueno, però no és una jugadora perillosa. El que ha fet l'Aines és correcte. L'esperata sota, que és on realment és perillosa. L'han flotat molt, sí, ho ha provat. Sí, han prioritzat, bueno, que pogués dur la pilota i les ajudes. I ara bona jugada a fons per la cistella de Júlia Juventeny per tallar aquest 8-0 en contra i situar novament l'empat en el marcador. Roser 23, Tordera 1 i Girona 23. Pérez Pallà en l'1 contra 1. Bona defensa de Kendall, continua Pérez Pallà. Es recupera i la juga per Aixa Sumà. Busquen el llançament, contra Taulell no hi va. Lluís en el rebot i pilota per Tordera, Uni Girona. Protesta aquesta decisió Ivan Faure i també una mica la banqueta de les barcelonines. Avui de banda blanc, habitualment banda de vermell, negre. És vermell que negre. Vermell? No? Bueno, sí, no? Sí, vale. Una mica de tot. Sí, no? Blanc, negre, vermell. Però vull dir, avui van amb la suplent. Sí, sí, sí. La samarreta sí. Suplent. Descans per Lucía Fernández i per la shooter Marina Portillo. Sí. Ja té cara de killer, eh? Sí, sí, sí. És... I a més la té posada. Sí, és d'aquelles jugadores que sap el que ha de fer i ho fa. Ara qui es planta sol en el llançament de 3. Molt bé, no hi va. Els àrbitres no consideren falta de Clàudia García sobre el llançament de Thaís Morales. I ja, ho prova ara, Roser. Ara la Inés no té avantatge físicament, però ha tancat molt bé el rebot i ha agafat un rebot molt important. I ara acaba d'amagar molt bé, sí, la passada mà a mà per intentar-lo contra 1, però no ha pogut superar Kendall Martin. Pilota que perd el Tordera. Uni Girona s'ha precipitat aquí, Thaís Morales. S'enfada Marc de Lemus a la banqueta. Sí, perquè aquests regals en un partit igualat fan molt de mal. Empat a 23 al marcador. Des de la cantonada, massa curt. Mal llançament ara de Berta Sallarés. Sí, han fet una bona triangulació, però el llançament no ha estat gaire correcte. Pilota per Ruth Ulrich. Kendall Martin. Berta Ribas en el llançament, provoca la falta de la seva defensa. Sí, ara el Roser el que està fent està col·lapsant la zona i ja es volen jugar dintre i com els hi han fet mal abans amb les pivots, ara estan tancant molt bé. Suposo que ara el Tordera el que ha de fer és començar a obrir les línies fora perquè si no podrà donar pilotes dintre. El que està clar, Pili, és que viurem un partit igualat, eh? Sí. Empat a 23. Sí, són dos equips físics, són dos equips, bueno, dos equips potents, que volen guanyar i que, bueno... Com dèiem, en la lliga regular, el Roser va guanyar de 3 a la pista al Tordera Uni Girona, tot i que les tordarenques van gaudir de fins a 15 punts d'avantatge i en el partit de la segona volta el Tordera Uni Girona es va imposar per 12 punts el Roser, 62-74, i gairebé tot el partit per davant el conjunt dirigit per Marc de Lemus, que, com dèiem, doncs ha acabat la temporada com un tro amb aquestes 10 victòries consecutives. I en aquells dos partits, Pili Juventeny va destacar amb 19 punts, Pérez Pallà amb 16, una per cada equip, i en la tornada, en el de la segona volta, Pérez Pallà 13 punts i Kendall i Ribas també 13 punts. Demostra qui són les que tenen més responsabilitat, sí, dintre del seu equip. Sí, tot i que reparteixen punts, sempre hi ha, sí, una, sí, jugadora que en els moments complicats agafa el fet de ficar ja els punts, no? Ara, però, ha baixat un pèl l'aportació ofensiva. Ens hem plantat en aquest 23-23.
Sí, jo crec que el Tordera això hauria d'obrir una mica més el camp, perquè estan totes molt tancades. La partida de Joventeny, queda el Martín. Joventeny intentant el tall cap a dintre. És Marina Serra. Rebent el bloc de Kendall. Thaís Morales amb la penetració cap a dintre, pel centre. Bona tros de cistella de Thaís Morales. Xocant amb la defensa i aconseguint aquest semiganxo per fer els dos punts i situar el 23-25 al marcador. A més, el fet de que tinguin a la Kendall dintre demanant la pilota, això provoca que no pugui haver ajudes. Perquè si ara la Inés Pérez Pallà hagués anat a l'ajuda, això era una pilota. Falta a baix de Thaís Morales. Demanant disculpes a Pérez Pallà, que no s'acabava d'enterar i ha hagut d'anar per darrere Thaís Morales. Escolta, també, no enganyen, quan parles amb els entrenadors. Thaís Morales, agressiva, ràpida i bon 1 contra 1. Ho acaba de demostrar amb aquesta penetració. Es juga a l'aixa, cap a la cantonada. Tant la penetració, Serena Mirat. Aixa, novament, amenaçant amb el triple. Es torna a plantar. Buscava el llançament, buscava la passada per Elna Xiao. A Copa, com no és obligatori retransmetre els partits ni penjar-los, clar, el que es fa molt, a part d'anar a gravar partits de l'any, és tenir a les jugadores molt estudiades, no? Quines són les característiques, com són, és molt important, perquè no, a vegades no tens tots els partits que t'agradaria tenir per poder visionar-los. Llavors l'escouting es basa més en això. A la bona porta enrere que intentava la Marc Carbó. Sí. Ha pogut anotar, però el Tordera Unigirona acaba de treure una falta. Per tant, serà tacada a fons. El nou Congost de Manresa, on estem vivint aquesta final de la Copa Catalunya Femenina. Entre el Roser i el Tordera Unigirona, de moment avantatge per dos punts. Per les tordarenques, 23-25 al marcador, 4 minuts i 7 segons per arribar al descans. És Marina Serra, creua la pilota, el llançament triple, no hi va, era de Júlia Joventeny, rebot defensiu per Roser. Serena Mirat, buscant la penetració, Pérez Pallà, l'obre cap enfora, on es troba Berta Sellarés. Està en zona. Sí. S'ha situat en zona Cosiner. Pérez Pallà, novament, el llançament, se surt de dintre, el rebot és defensiu i amb força de Marina Serra, que ha provocat una nova falta del Roser, i seran llançaments, tirs i lliures. Sí, el Tordera encara no està en bonus. S'han situat en zona, però sí, hi havia un forat allà bastant... L'han jugat bé, eh? Sí. Han jugat molt bé, passa que ha sortit la pilota. El que s'hi ha fet bé el Tordera és tancar el rebot. Però sí, han mogut bé la pilota al Roser. Anota el primer Marina Serra, 23-26 al marcador. Recordem que aquests dos equips d'aquí dues setmanes disputaran la fase d'ascens de Lliga Femenina 2. Encara no hi ha seu, es coneix de moment un rival dels altres dos que acompanyarien tant a Tordera, Unigirona, com a Roser. És un de la Federació Balear i un altre de la Federació Aragonesa. De moment es coneix el de la Balear, és el Calvià, qui acompanyarà a Roser i a Tordera, Unigirona, en aquesta fase d'ascens de Lliga Femenina 2. L'altre sortirà de la final aragonesa, que es disputarà a partir de les 7 de la tarda i que jugaran al Casablanca, a l'estàdio Casablanca i l'Helios. I és maco, no?, disputar aquestes fases finals. Molt. És enllà del grup que fas en un hotel, sí, en un viatge que pot durar unes 72 hores. No, és un campionat que està molt bé. Sí, a més, vas amb un objectiu i està ben muntat. Bueno, és molt maco, és molt maco. I el nivell és alt, hi ha partits molt macos, amb jugadores molt bones. Doncs hem passat d'un parcial de 8-0 a un de 0-6 del Tordera Unigirona, que torna a plantar-se 4 punts per davant del Roser, 23-27 al marcador. Això va de parcials, ho prova novament des de la cantonada del Roser, el rebot serà de Roser, de bala del conjunt barceloní, pilota
per intentar anotar. Pérez Fallà ha arribat molt i molt bé Marina Serra per passar, per tallar aquesta passada cap a Estela Cusiner. Quan hi haurà temps mort, anem a escoltar les paraules d'Ivan Faure, l'entrenador del Roser, que veu com el seu equip sí que de vegades es posa per davant el marcador, però qui potser domina més en el joc i també en l'electrònic és el Tordera Unigirona amb aquest 23-27. Escoltem Ivan Faure. Aquesta pressió ja cobren, fona, i si no, maneu puny, sisplau. Maneu puny i calma. En què hem del finta? El que dito para atrás está bien, pero si finta se va a caer encima siempre. Finta y voy contra ella, en vez de eso, ¿vale? Lo tienen clar? Valentes en atac, no apuntant, valentes. Mobilitat, samarreta, pulgar, samarreta 4, pulgar, sí que no les han gustat, samarreta 4, ¿vale? Memoricat y confianza, memoricat y confianza. Unitat i confiança, Mili. Sí, o sigui, els han posat la zona aquesta i estan... Bueno, el que s'ha de fer en una zona és no córrer. Vull dir que la pilota corri, però que el cos no. Llavors anar mirant, anar ficant pilotes dintre, que surtin fora, jugar amb una mica de paciència i ser valentes. I després el que deia de la Kenda, és cert, o sigui, s'ha de jugar aquesta jugadora, cau en totes les fintes, i s'ha de ser una mica intel·ligent, no? De totes maneres, jo crec que la Pérez Payà en defensa individual ho està fent molt bé. Estava fixant amb la Marina Portillo, la killer, i té tones ganes d'entrar, sí. I d'anotar més triples, que sí. Se les està fent a sobre. Continua amb aquesta zona, Tordera, Unigirona, ataca Roser per tallar aquest parcial de 0-6, ha de llançar, sí. A punt d'aconseguir-ho amb un Alió Pérez Payà. Potser no se n'ha adonat que la possessió era de 14 segons. Sí, però estava la cosent que estava demanant bé la pilota i no l'han vist. Penso que era pilota amb ella finalitzar o treure per un triple ràpid. Ha jugat Thaís Morales, la base ràpida d'aquest Tordera Unigirona. Falta de Roser, falta d'Estela Cusiner. Per tant, tirs lliures. Que no sabem... Ah, sí, Marina Serra serà la que llenci els dos tirs lliures per intentar ampliar avantatges en el marcador, 23-27 ara. Serra encarregada de la més distància en el marcador. Va amb el primer en aquest nou congost de Manresa. La nota 23-28 al marcador. Va amb el segon. Marina Serra, triplista. De fet, dos triples d'ella d'ahir van catapultar cap a aquesta final al Tordera Unigirona, oi? Sí, el Manresa semblava que ja tenia el partit controlat, 7 amunt, i no. Van començar a sortir, a jugar bé, a fer els triples. Amplia el parcial novament al Tordera Unigirona amb aquest parcial de 0-8. Li ha tornat el parcial al Roser. Torna a situar el 6 de diferència en el marcador, 23-29. Marxa Thaís Morales. Fili, que per mi ha fet una feina esplèndida, en els minuts que ha estat a pista. Sí. Tant en defensa com en atac. Sí, és una jugadora intensa, amb un bon ritme. I ara sembla que s'han posat un altre cop en individual. Sí. La jugada Serena ha mirat, buscant la penetració. L'àrbitre ens arriba la mirada. Sí, la Mari Berna ha tancat una mica justa. I ara aquest tros de cistella de Marc Carbó. Sí. Amb una espècie de bomba contra taulell, anotant el parcial de 0-10. Hi ha una lluita entre la Kendall i la Pérez Payà. Molt maca, molt maca. Estan lluitant les dues dintre. Kendall Martin, que fa aquesta falta sobre Pérez Payà. Una Kendall Martin que només té 18 anys i està lluitant de tu a tu a la Inés Pérez Payà, que, si no m'equivoco, té 32 anys. Sí. Sí, correcte. La seva primera temporada al Roser. Sí, l'any passat estava al draft. Una pròloga,
Sí, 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 sí. Portava molt de temps al draft i, bueno, aquest any ha canviat d'equip. Anota els dos tirs lliures per trencar, per tallar la ratxa del Tordero i Girona. I ara bona jugada entre Mari Bern i Kendall Martin per situar el 25-33 al marcador, més 8 novament pel Tordera Unigirona. Anem a escoltar les paraules del seu entrenador, del Marc de Lemus, perquè jo crec que ha d'estar molt content d'aquest segon període que estan realitzant les seves jugadores. Escoltem Marc de Lemus. Esteu sempre darrere, quan el que teniu que estar és entre la pilota i ella. És a dir, quan ella baixa, jo no puedo acompañarla. Dejo que se hunda y yo me quedo arriba. ¿Vale? Y entonces cuando intenta ganar, me barras el paso. ¿Ok? ¿Vale, noies? Vale. Una cosa, estem en bonus, nosaltres també. Ara l'atac que farem és groc, vale? Farem un bon groc a la pipera que tinguem. Per la situació aquella, bé, sortim aquí i juguem un 2x2 amb pick and pop o amb pick and roll, depèn de com defensin, si fan canvi o no, però un 2x2, la finalització de jugada a la banda. Sí? Me seguiu, no? La fem circular llarg. Sí, home, si algú es queda sol abans, ho fem, vale? Per què? A groc hi ha un moment d'un bloqueig que a vegades la Lé surt sola. Mireu, ok, noies? Un, dos, tres, fora! Fins i tot demanant cap a les seves jugadores en aquest minut i 19 segons que resten, tots dos equips amb bonus, segons importants, arribar abans del descans, perquè el Tordera Unigirona marxi amb un avantatge que al cap i a la fi, com ha anat el partit, és còmode. Sí, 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 però no ho té... No està fet, clar, no. Puja a Berta Sallarès, decanta l'atac cap al costat dret, diversos blocs, diferents blocs sota cistella entre les jugadores del Roser. És Urbano qui buscava el llançament, prefereix a l'1 contra 1 i bona mà aquí de Kendall Martin, que intenta sortir al contraatac. L'acabarà Kendall Martin a punt de fer un tros de cistella d'Inver semblant. La jugadora del Tordera Unigirona no l'ha pogut anotar. La juga el Roser. Marc Trabal la treu cap enfora, Pérez Fallà cap a l'exterior. Bona circulació de pilota. Urbano de 3, no hi va. El rebot és ofensiu, últims 35 segons de primera part de segon quart. La penetració que tampoc hi va de Marc Trabal. Pilota per Tordera Unigirona. La Pérez Pallà està fent un treball impressionant, eh? Vull dir, està agafant rebots, està distribuint el joc, està fent una feina impressionant, eh? Espero que arribi bé al final del partit. Marina Serra per Kendall Martin. Aquesta mà a mà amb Maria Ferreiro. El llançament no hi va. S'acaba la possessió. El rebot és ofensiu, això sí, per Kendall Martin. Últim segon, ara llançar des de mig camp. A punt de fer el triple des de mig camp. Inés Pérez Fallà, que acaba el partit, doncs sent protagonista, com ho està sent fins ara la jugadora madrilenya, amb aquest 25-33 al marcador. Marxem a vestuaris. Pili, un resum d'aquesta primera part, on semblava que el Roser havia començat molt bé, però al final qui s'ha posat millor sobre la pista ha estat el conjunt tordarenc. Sí, jo crec que serà aquesta la tònica, eh? Vull dir que no està tot donat. Vull dir que ara s'ha posat el Tordera, pot ser que el Roser li doni la volta, que surti la Marina Portillo amb dos triples, i torno a repetir, la Inés Pérez Pallà està fent un partit molt, molt bo, molt bo. Aquí veiem les estadístiques, on els rebots són més per Tordera Unigirona, 18-21. Això sí, Roser, més recuperacions, però no les ha aprofitat del tot. No. Ha arribat una mica precipitades al final, jugant algun 1x1 contra dues jugadores. Vull dir, han fet alguns regals que en un partit igualat, doncs, passen factura. I màxima efectivitat en els llançaments de dos punts, eh? Sí. Unigirona, 67%. Sí, jo crec que se'ls ha atragantat una mica la zona i a partir d'aquells s'han anat una mica del partit. Després ja li han canviat, han tornat a l'individual, però no han aprofitat llançaments que estan, la pilota està ben moguda, no han aprofitat, i alguna pèrdua de pilota que, bueno, que en aquest nivell no s'han d'intentar evitar. Doncs vinga, va, anem a fer una petita pausa, anem cap a Barcelona
per conèixer més actualitat esportiva del cap de setmana i tornem amb la segona part d'aquesta final de la Copa Catalunya Femenina de Bàsquet amb aquesta victòria parcial del Tordera Uni Girona davant el Roser per 25-33. Fins ara. Gràcies, Jordi Cervantes. Som al descans del Nou Congost a Manresa en aquesta gran final de la Copa Catalunya Femenina de Copa Catalunya. Volen ser les campiones. De moment, la victòria, recordem, per les gironines, 25-33, estan guanyant contra el Càmping Bianya Roser de Barcelona. Deixem un moment el bàsquet, fem un parèntesi, parlem de futbol, perquè ara mateix, en aquests moments, tenim nou equip de tercera federació. És el Reus, que acaba d'aconseguir l'ascens. L'equip de la capital del Baix Camp està jugant a casa, al seu camp, al seu estadi, contra el Cambrils. I aquí veiem imatges en directe d'alegria, de celebració. Acaben de guanyar aquest partit per 5-1 contra el Cambrils, un marcador que li dona l'ascens a la tercera federació com a campió del grup 3 de la primera divisió catalana. Imatges en directe de la retransmissió que heu pogut seguir en directe a la xarxa Més, retransmissió dels companys de Canal Reus. Alegria ara mateix, la capital del Baix Camp torna a tenir un equip a la tercera categoria, a la tercera federació. Alegria a Reus, sobre les 8 del vespre i serem en directe amb els nostres companys de Canal Reus per escoltar protagonista, l'alegria de l'ascens, repetim, a la tercera federació i molt pendents també del possible ascens del Mollerussa en aquests propers minuts. Està jugant a Igualada, de moment empat a 1. Aprofitem però per parlar de la Lliga F. Aquí tenim el Llevant Les Planes, que per fi ha certificat la permanència. 3:45 hem obert el programa amb la defensa Esther Martín Pozuelo. El Llevant Les Planes va guanyar la Reial Societat, l'equip de la Natàlia Arroyo. A la segona meitat, Jazz va agafar desprevinguda la defensa visitant i va servir una pilota en llarg a Irina Uribe, que va superar la portera basca. Laura Coronado també va tenir una gran actuació evitant el gol de l'empat de la Real. Les planenques s'enllacen la segona victòria consecutiva i assoleixen la salvació a la màxima categoria del futbol femení quan resta encara una jornada pel final de Lliga. I de la seva banda, el Barça, ja campió, va tancar la temporada al Johan Cruyff amb victòria per 3-0 contra l'Athletic Club. Li va costar enviar la primera pilota al fons de la xarxa. No va ser fins al minut 61 quan Graham Hansen va aconseguir el primer. 6 minuts després, Irene Paredes, que acaba d'entrar amb un cop de cap inapel·lable, rematava una sortida de córner. I ja el temps d'afegit arribava el tercer pel Barça. Gol de Salma Parayuelo, també de cap. I a la sortida d'un córner que van saber rentabilitzar molt bé les blaugranes. Marcava el 3-0 definitiu. Aquest era el penúltim partit abans de la final de la Champions a Eindhoven. L'Europa haurà de disputar el play-off d'ascens de la primera federació femenina. Les escapolades van perdre ahir contra l'Atlètic de Madrid en un partit molt igualat amb l'ascens en joc. La matalassera Nerea va fer el gol aprofitant un mal refús d'un córner. L'Europa després, i també abans, va tenir moltes ocasions. Va generar perill, però sense encert per marcar. Falta només una jornada de Lliga i després les de la Vila de Gràcia disputaran el play-off d'ascens contra el Llevant B o bé contra l'Atlètic Balears. A la primera divisió catalana del grup 2 teníem un equip al Mollerussa lluitant també, lluitant per l'ascens de la tercera federació. Com aquest migdia, el seu rival, el Rubí, ha empatat, li servia l'empat. I com veieu, ha finalitzat el partit a Igualada a les Comes amb empat a 1. Per tant, ara mateix podem dir que el Mollerussa és nou equip de la tercera federació. 10 anys després, les comarques de Lleida tornen a tenir equip a tercera. I aquí veieu la celebració. Podem connectar ara mateix en directe amb el nostre company Marc Piqué de Lleida Televisió. Marc, eufòria del Mollerussa ara mateix. D'acord.
no entra el micro. Jordi. Vale, que t'entri ara. Primer de tot, sensacions, no trobes. Mala idea, al final sí que semblava que ja ho teníem, no, però fins que no... Ara sí, Marc. Ara sí, ara sí. Semblava que ho teníem, però en realitat... Ara sí, no, entre. Llavors no ho trec, la veritat és que és supercontent. Vale. Com es farà aquest poble, que es sorpreixen tot d'aquest equip. Un treball incansable des del primer dia. Sempre ja, Jordi, des del principi de temporada. Eh? Sí, sí. Jordi, que diguem, una temporada espectacular de Mollerussa, eh? Sí, la veritat és que sí. Jo crec que és la cirereta al pastís, és el colofó final a una feina super ben feta, no? Vam començar amb una Copa de Lleida, vam començar amb una eliminatòria de Copa del Rei que vam tornar a portar una mica d'una edició al poble i acabem aquesta cirereta al pastís, no? Que és, bueno, és una fita històrica, 30 anys sense que una ciutat com Mollerussa estigués a tercera i jo crec que, sobretot per la directiva i aquests jugadors que s'ho mereixen tot. Fantàstic, Jordi, felicitats, ho deixo. Doncs ja ho heu vist, aquesta és l'alegria del Jordi Cortés, del tècnic del Mollerussa, de tota una afició, que avui hi haurà celebració de les grosses aquí, eh? A Igualada i a Mollerussa. Imatges en directe des de les Comes d'Igualada, com ens agrada viure aquí a l'Enjoc aquests moments d'alegria, d'eufòria, fins i tot diríem estar volant pel cel de les Comes en Jordi Cortés. Recordem que en Jordi Cortés ja va ser entrenador del Balaguer a la tercera divisió fa més de 10 anys, amb l'últim equip de les Terres de Lleida que va militar en aquesta categoria, i ara el Mollerussa amb Jordi Cortés com a entrenador tornarà la propera temporada. És moment de tornar al bàsquet, és moment de tornar a la final de la Copa Catalunya Femenina. Recordem, el descans està guanyant el filial, l'equip vinculat amb l'Uni Girona, 25-33. El Cep Tordera està guanyant el Càmping Bianya Roser de Barcelona. Tornem al No Congost amb la transmissió de Jordi Cervantes. Què tal, companys? Novament des del Nou Congost de Manresa. Últims 30 segons per reiniciar aquest partit, per començar la segona part, per donar inici al tercer quart, amb aquest 25-33 favorable al Tordera Uni Girona, i ho estem fent amb la jugadora i entrenadora Pili Bilbao. Pili, que podem esperar d'aquesta segona part, on el conjunt barceloní ha de sortir a per totes si vol remuntar el partit? Sí, jo suposo que utilitzarà aquesta mitja part per preparar alguna cosa diferent per poder sorprendre una mica el Tordera. I després intentar jugar una mica més en pausa a l'atac, tant sigui individual com zona. Veiem els 5 inicials per aquest tercer quart de tots els equips. Veiem a la Mari Bern, a la Kendall, també a la Thaís Morales, a la Marina Serra, i si no m'equivoco també a la Maria Massagú per Tordera Uni Girona, i per part del Roser tenim la Berta Sallarès, també hem vist a la Serena Mirat, a Pérez Pallà, evidentment ha de jugar sí o sí, Clàudia Garcia, i me'n falta una que diria és la Estela Cusiner. Aquests són els dos cincs que han tret els seus entrenadors per començar aquest tercer quart, que ja ho ha fet amb un atac fallit errat per Roser, i ara falta sobre Mari Bern, que també ha estat clau en els minuts que ha estat a pista per Tordera Uni Girona, i ara es veu com la tornen a buscar per jugar al sistema ofensiu. Sí, sí, bueno, jo crec que una part de la remuntada, quan anàvem per sota, ha estat la Mari Bern. Ha sortit i han començat a donar pilotes i han remuntat el partit. Aquest ja he dit a la Massagú, jo diria que no ha jugat cap minut a la primera part, la dorsal 11 del Tordera Uni Girona, Maria Massagú a la pivot, també cert, i ara ho veig, això ens ho ha explicat el Marc de Lemus, ha estat 4 mesos lesionada, diu que la veu fora de ritme,
i que avui li donaria minuts perquè és la final. Vale. Però que no, potser que encara no està per, doncs, per jugar a un nivell tan alt com és en una final, no? Bueno, ara és un bon moment, perquè és al principi del tercer quart, tenen un avantatge de 10 punts, és un bon moment per donar minuts a una jugadora. Parlem de la dorsal 11, Maria Massagú. Ara tenen al Tordera, tenen a la Mari Ver i a la Kendall Sota, que estan fent una defensa molt forta allà. Mateix tenen allà dues torres. Sí. Jo crec a més, que ara... la Kendall està fent una molt bona feina en defensa. Sí, sí. Jo crec que ara el Roser ha d'intentar atacar una mica des de fora. És, et diria, que a mi em diuen que està jugant a... i té 18 anys i no ho sembla. No. Perquè està jugant amb molta veterania. Sí. Amb una defensa que no... amb molta força. Sí, sí. Sí, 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 sí. Molta serietat, molta força, sí, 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 jugant sí. En equip, bueno, molt bé. Mari Bern per Kendall, circulant la pilota d'esquerra a dreta, ara cap a la dreta novament amb Marina Serra. Mari Bern des del triple, no s'ho pensa, el llançament, triple! Triple, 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 triple de Mari Bern per situar el més 13 al marcador. Com han sortit de vestuaris les jugadores dirigides per Mar de Lemus. La juga Roser, novament des del triple, no hi va... El rebot serà defensiu per Marina Serra amb un Tordera Unigirona disposat a ampliar avantatges. Jo crec que ara el Roser ha de tenir una mica de paciència, de moure la pilota, ha d'obrir el camp amb aquests llançaments i assegurar una mica més el rebot ofensiu perquè estan tenint només una oportunitat de llançament. Falta sobre la Kendall Martin. Quan veiem repetit el... no, la falta sobre la jugadora del Tordera Unigirona, que tal i com està posada sobre pista, no li posaria 27 anys, no 18. Sí. O fins i tot 30, perquè està jugant amb molta... amb molt punt d'honor i sí. També... molt bé, aquesta pausa. A segur per Morales, a punt de perdre la pilota. El llançament és dolent, evidentment, perquè estava gairebé al terra. Rebot per Aida Nebot, el contraatac per Pérez Pallà, cap dents. Molt bé. Intentant esperonar el públic del Roser, que s'ha apropat fins al nou congost de Manresa, tallant aquest parcial de Tordera Unigirona. Nou llançament triple de Mariver, que no hi va. Rebot defensiu per Pérez Pallà, falta de Massagú. 27 a 38 al marcador, intentant reduir diferències. Equip dirigit per Ivan Faure. El veiem visiblement enfadat, a la banqueta. Sí, els està demanant més que pugin ràpidament la pilota. Suposo que per no deixar que la defensa es col·loqui. Pérez Pallà, sí. Que la treu cap a sí, l'exterior. Està distribuint molt bé la pilota. El que passa que els llançaments de les companyes sí, no entren. No. Rebot defensiu de Tordera, que torna a atacar. Costat esquerre, Thaís Morales. Va per Kendall, Massagú. Massagú per Marina Serra. Aquesta per Kendall Martin. Massagú novament, gaudint de minuts en aquesta final. El llançament de Massagú. Se surt de dintre. El triple de Maria Massagú. Estava ben llegit, hem passat el bloqueig de segones i s'ha quedat sol, estava ben llegit. Ara qui busca la penetració, està tan falta però de Thaís Morales sobre la penetració de Serena Mirat. Clar, més enllà de no aprofitar aquests llançaments exteriors, Pili, quan busquen penetrar, quan busquen intentar anar cap a cistella, es veuen com moltes ajudes, molt bona defensa, molt bona recuperació de peus sí. De les jugadores del sí, Tordera. Sí, s'estan tancant. I això impossibilita... És complicadíssim, complicadíssim. Aquests llançaments, o sigui, s'ha d'aprofitar aquests llançaments, si és molt bé ara, bueno, el llançament no, però si la pilota entra, tenen dos bones pivots. Intenta fer una mica el joc fora dintre i obrir el camp, perquè ara mateix el Tordera s'està tancant molt i té avantatge dintre. I a més s'havia posat en zona en aquesta
en aquesta última defensa. Ha jugat Tordera, Unix Girona, i atenció perquè se'n va molt enfadada Thaís Morales amb una decisió que ha pres l'àrbitre, i déu-n'hi-do, eh? I estava esbroncant, i de quina manera l'altra, que impassible, no li ha pitat ni tècnica. Ara bona penetració. Sí, molt bona. La Kendall Martin provocant la falta, en aquest cas d'Aida Nebot. Gran tirs lliures per Kendall Martin. Aquí, o... Marc de Lemus ens ha dit, a vegades li costa llegir les situacions en atac. I avui no ho està demostrant, això. No? Bueno, sí. O sigui, és una jugadora molt física. Molt física. I, bueno, encara no ho hem vist, perquè la veritat és que no estan fent una primera ajuda. No sabem, no sabem si quan li facin la primera ajuda dur-la a la pilota, perquè ara per ara l'únic que li serveix és entrar. I ho està fent bé. L'única mala lectura que ha fet ha estat aquell llançament triple que l'hem vist a la primera part. Però que no estava malament. Vull dir, també li ha de dir a la defensa, bueno, si em deixes tant d'espai també tiraré. Va, clar. 7-39 el marcador, falta del Tordera Unix Girona, per tant, tirs lliures per Berta Sallarès, que va amb el primer. Anota, 28-39, punt a punt, poquet a poquet, sí, sí, poquet a poquet, el Roser intentant reduir diferències amb Tordera. Sí, és important. Unix Girona. És important que no deixin que marxin, perquè tenen el partit a la mà, vull dir que això no està encara decidit. Només són 10 els punts de diferència que separen a Tordarenques amb Roser, i ara falta en atac de Mari Bern, que no s'ho acaba de creure. I clar, protesta amb Mari Bern i també Maria Ferreiro, i l'àrbitre, que ja venia de la protesta de la Thaís Morales, els està dient, home, no m'ho podeu protestar tot. Sí, bueno, ha estat una mica al límit. Una mica al límit, més que res per la col·locació de les mans. Estan en aquesta zona. Clar, veuen que no estan ficant des de fora. I així poden tancar millor a la Pérez Payà. Ara, bona penetració i bona cistella de Clàudia García per situar almenys 8 al marcador. 31-39, favorable a Tordera. Comença a animar el públic barceloní del Roser, que volen partit, volen que el seu equip guanyi aquesta final. El llançament, bona falta provocada de Marina Serra sobre la defensa del Roser. Tampoc comencen a agradar les protestes que estan fent des de la banqueta les jugadores barcelonines. Ara, Pili. Ara. I és que entrarà Marina Portillo. Jo si entra i fa dos triples... Jo crec perquè l'han agafat, ja, ja, que si no ja sortia, eh? Si no anàvem nosaltres dos a dir, escolta, sí. Entra. Ha fallat el primer tir lliure, també falla el segon Marina Serra, rebot defensiu per Roser, que es pot situar a 6 o 5 punts de diferència. És un rebot molt important, sí, que han agafat ara. Berta Sallarès. No. Una mala decisió, sí. Ara era seva aquesta. Ho havia llegit bé Sallarès, també. Sí. Ho havia llegit bé Pérez Payà, però Sallarès es pensava que la seva companya ho faria sí, tota la feina al final. Ara, i entra canvi, pista Marina Portillo. Sí, aquest... Oh, quina... En Mari, aquest canvi suposo que busca això, no? Una mica més, obrir el camp i poder llançar des de fora amb una mica més d'efectivitat. Perquè si no, la Pespa ja no podrà fer feina tota dintre. Sola no. Aquí la tenim, Portillo, buscant la penetració. Bona penetració de Portillo, reclamen falta des del sector del Roser, no la consideren els àrbitres, continua el 31-39, fins i tot Ivan Faure demana aquesta falta. Marina Serra per Marc Carbó, el llançament d'hivern a 3, no hi va, rebot per Aida Nebot, intenta sortir el contraatac ràpid. Gràcies. Roser, falta sobre Pérez Payà. Sí.
sí, ja que és... està a tot arreu. Sí, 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 està fent un partidàs. Ara ha estat una falta una mica de desespero, no? De cansament. Aquest tir que ha fet ja una mica precipitat i la falta aquesta, no? Necessita... Incansable. Sí, necessita una mica de repòs ara, la Maribel. I la Pérez Payà, impressionant, el partidàs que està fent. I l'àrbitre, doncs, avisant a la banqueta del Roser que no s'aixequin més perquè la propera hi haurà tècnica. Sí, han d'intentar no marxar del partit. I has de lluitar amb el que pots controlar. Ah, queda moltíssim. Sí, sí, sí. Queda moltíssim. Estan a 7 punts ara, sí, 32 a 39. Opcions d'estar a només 6. Amb aquest segon tir lliure de Pérez Payà que la nota. 3-3-3-9. Descans per la jugadora de Madrid que anima el públic del Roser, anima el públic barceloní. Pérez Payà, que es vol ser la millor de Catalunya. Molt bé, molt bé. 33 a 39. Pilota per Tordera. Marina Portillo, jugant-la per Marc Carbó. Aquesta és Aida Nebot. Buscant la penetració. Hi ha falta d'Urbano. No, era Júlia Joventeny. Qui buscava aquesta penetració, finalment ha provocat la falta. Per tant, dos tirs lliures per la líder ofensiva d'aquest equip, malgrat que ahir només va fer un punt. I avui en porta 4, falla aquest tir lliure. Veurem si anota el segon, la nota, el celebra amb ràbia. 33 a 40 el marcador. Quan veiem en imatges a l'afició del Tordera, Uni Girona. Berta Sallarés demanant a les pivots que bloquegin a la part alta el triple, que no hi va. El rebot és per Marina Serra. Jo crec que està una mica precipitat, ella mateixa es disculpava. Penso que ara han de jugar perquè no hi ha tant joc interior, no hi ha tanta força del Tordera dintre. Ho han d'aprofitar, això. Marc Carbó... Pilota fora favorable a Tordera, Uni Girona. Bona defensa aquí, però, de Marina Portillo. Sí, sí, molt bona. Han d'aprofitar ara que poden aconseguir rebots ofensius i tenir segones oportunitats. Carbó, amb el bloqueig d'Espígol. Continua Carbó en l'1 contra 1. Entra dintre la zona, el llançament no hi va. Rebot per Joventeny, a la mitja volta. Anota dos punts importantíssims pel seu equip, que s'havia encallat una mica, sí, en aquest... en aquests últims minuts, en l'apartat ofensiu. 33 a 42 per Tordera. Penetració de Berta Sallarés. La treu cap enfora per Portillo. No s'ho pensa. Llença Portillo. Sorraïns el llançament de la triplista del Roser. El rebot, però, és ofensiu per Lucía Fernández. Urbano en l'1 contra 1 al pal baix. Mitja volta. Cap a dintre. Bona cistella de Marta Urbano. Molt bé, molt bé. Ja torna a sortir la Pérez Payà. Prou descans. Sí, sí. Per ella. Sí, sí, bueno, és una jugadora que marca la diferència. I avui més que mai. Sí. Marc Carbó, jugant-la per Joventeny, al pal mig. Busca la línia de fons, remunta la línia de fons. Ferreiro de 3, no hi va. El rebot, la falta és de Tordera. Uni Girona sobre... Marina Portillo, la falta és de Marina Serra. Que a més ha caigut malament, ha caigut d'esquenes. Sembla que es recupera, no... I ara se n'adona que la falta és seva. Aquí veiem la falta repetida. Seran llançaments per Portillo. A 10 del Roser. Ens han dat a la Marina Serra, no? Sí. És la sisena jugadora, la Portillo del Roser, i és un rol que li agrada, ens han dit, des del cos tècnic. Que li agrada ser la sisena jugadora, sí, sí, aquella que surt i revoluciona el partit, sí. Sí, bé, sí. Hi ha jugadors que són així, no? Que sí, prefereixen... i tant. Sí, sí. Sortir des de la banqueta... Sí, i és important saber quin és el teu rol. I ella sap que, bueno, que surt i pot canviar un partit. I anota, ho fa des de la banqueta. Anota un dels dos tirs lliures, això sí. Ara és substituïda per
La Mar Trabal. Sí, la Mar Trabal. I pressió tota la pista, de Roser. Sí. La juga ja Berta Ribas. Bon moviment, bon dribbling, a punt de fer una bona cistella d'una tècnica individual espectacular, Mari Bern. Volíem dir Berta Ribas, però s'ha quedat a les portes d'anotar dos punts espectaculars. 36-42. Continua la remuntada amb mica... Fan un canvi molt ben llegit. Mica en mica el Roser i nova falta que provoca Pérez Pallà per marxar a la línia de tirs lliures. Sí, sí, han jugat molt bé, han fet un bloqueig, semblava que anaven a canviar en aquest impàs i ha donat molt bé la pilota. I un cop més la Pérez Pallà. Sí. Que hi va amb el primer. No la nota. 3-6-4-2, més 6 per Tordera, 1 i Girona. I va amb el segon. Cap dins. Ho diem, poc a poc, punt a punt. Però ja estan aquí, ja estan a només 5 punts. A dues cistelles només de Tordera, 1 i Girona. Berta Ribas. Jugant-la per Joventeny, Joventeny per Ferreiro. Ferreiro en el bloqueig, falta de Pérez Pallà. Es lamenta Ferreiro perquè havia notat el triple. Sí, ara és Joventeny la que està agafant el relleu. De la Kendall, eh? Sí, sí, sí. S'estan passant el relleu d'Ivern, de la Kendall. Molt bé, molt bé. Bon tir lliure de Júlia Joventeny. Que celebra cada punt com si fos l'últim, eh? I va amb el segon, també la nota i també el celebra. Sí. 37-44. Crec que ho deixàvem amb un... Bueno, ho deixàvem, no. El màxim avantatge era un 25-38, si no vaig equivocat. El parcial és de 12-6. Sí, de 13, em sembla que han acabat, no? Sí, sí, 25-38, sí, més 13... Mira, van alternant la defensa individual amb zona. I ara l'han mogut bé. Sí. Rebot ofensiu per Pérez Pallà, que n'agafa un de més. El triple, no hi va, el rebot serà per... Tordera. Necessiten un triple, eh? Necessiten... Sí, per aixecar, sí, per aixecar l'ambient. Ferreiro. Davant de la defensa individual de Roser. Que no ho ha provat més, eh? No ha provat més la zona. Ferreiro, teva meva amb Joventeny. Bona defensa de Roser. Pilota per Tordera, Uni, Girona. Si queden 3 segons, quasi 4. Demanava Joventeny falta, eh? Per això. Es col·loca, no. Ulrich. Per la penetració i la bona cistella de Berta Ribas. Compte, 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 que s'ha torçat el turmell al peu esquerre. Diria que és Lucía Fernández. No, la de Lucía Fernández no és la... La Serena Mirat. La Serena Mirat. S'ha torçat el turmell esquerre i ho ha vist clar, eh? S'ha fet mal. Ràpidament se n'ha adonat que aquí alguna cosa no anava, sí, gaire bé. Ha estat el turmell o el genoll? Diria que és el turmell. Sí. Veurem si pot sortir pel seu propi peu. Si surt a un sol peu, la cosa no és del tot bona. Mostres de dolor clares. Aquí veiem la caiguda, però clar, no hem pogut veure com si se l'ha torçat del tot. I també veiem com Berta Ribas, després d'aquesta bona cistella, es tocava el bessó de la cama esquerra. La temporada, vulguis o no, està sent llarga. Esperem que no sigui res i es recuperi. Però la veiem plorant, amb llàgrimes als ulls. Després d'haver-se torçat aquest peu esquerre, veurem al final del partit si... i marxa d'una manera, amb unes sensacions diferents. Es reprèn el joc, últims 10 segons del tercer quart, 37-46 per
Tordera 1 i Girona, que al final, novament, amb el llançament de 3, no hi va. El rebot és per Joventeny, que aconsegueix salvar a la fora. I finalment acaba aquest tercer quart, i ho fa amb un més 9 per Tordera. 1 i Girona, 37-46 sobre el Roser. De moment, la victòria i el campionat de Catalunya seria pel conjunt tordarenc. Anem a escoltar el seu entrenador, el Marc de Lemus, després d'aquest tercer quart on s'han vist més 13 a dalt. Han vist com el Roser el remuntava fins als 4 punts, però han tornat a marxar en el marcador. Marc de Lemus. Noies, una cosa. Tenim un problema en el pick and roll. D'acord? Llavors, el que farem és el següent. Farem push. Bueno, no, perdó, sense push. És a dir, el que farem és enfonsar la pivot que no surti, i quan es ven a fer el bloc, esperem que vingui cap aquí i la venim a buscar darrere per evitar el pas de continuació amb la Inés, sobretot. Queda clar. Amb la 10, vale. No. Amb la 10, canvi. Amb la 10, fem canvi. Vale? Per 10. Ok? Després, amb atac. També podem jugar al poste baix, però no vinguent directe, sinó vinguent, o sigui, marxant, torno, saps, el moviment, i després no podem passar. I aquí feu contra un, perquè juga molt còmode, gent. Va, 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 va. Mentre escoltàvem a Marc de Lemus, doncs veiem a la Serena Mirat, una de les jugadores clau d'aquest equip, el motor d'aquest equip, segons Ivan Faure i el seu ajudant, doncs amb aquest peu esquerre, imaginem que en l'aire no el veiem, però esperem que no gaire lesionat, tot i que la cara de la Serena no és de les millors, Pili? No, té un parell de setmanes per intentar recuperar. Ara, mala passada. Sí. Per Ulrich, pilota recuperada per Roser. Portillo, jugant-la per Lucía Fernández. La treu cap a la cantonada i la prefereix jugar per la seva companya. Serà fora de banda favorable al Roser, que vol remuntar aquest partit en aquests últims 10 minuts de partit. 37-46 al marcador, més 9 per Tordera, 1 i Girona. Lucía Fernández en la penetració, mala passada, sí. També. I serà pilota perduda per Roser, per tant, atac per Tordera, Uni Girona. Estan en zona també. Sí. Thaís Morales, jugant la per Berta Ribas, a punt de recuperar-la. Lucía Fernández. I ja, pilota per Roser. Han fet dues bones defenses, han recuperat la pilota, ara han d'intentar ficar aquesta cistella que necessiten. A veure si aquesta és la vençuda. Lucía Fernández, dirigint a les seves jugadores, situant-la sobre la pista. Pérez Pallà, per dalt. S'acaba la possessió. Ara em perdonaràs, però si ha recuperat la pilota Roser, no eren 24 segons? Sí, no he entès gaire bé què ha passat ara. Perquè la pilota era d'atac anteriorment de Tordera, l'ha recuperat Roser. I han tret en el camp d'atac, eren 14. Vale. Sí. Correcte, sí, sí. Sí, sí. Bona lluita també entre Mari Berni i Inés Pérez Pallà, en el pal baix, a la zona. Ivern, de 3. No hi va. El rebot, però és per Berta Ribas, que es queda sota el pal baix. El llançament tampoc hi va. Rebot per Pérez Pallà. Lucía Fernández al contraatac. Aturada per dues jugadores de Roser. I finalment serà pilota pel conjunt barceloní. No es mou el marcador, 3-7-4-6. Sí, sí, s'ha quedat clavat. T'he dit que el Roser ha fet dues bones defenses, però no les ha aprofitat en atac. Un
La juga Roser, que ha de començar a notar si vol aspirar en alguna cosa en aquest partit. Ah, hem vist el canvi que en el bloqueig, ha anat fet canvi i la Inés ha quedat amb un avantatge que no hem vist. Ulrich amb Thaís Morales López. Maribert per Ribas, les dues jugadores de dinàmica primer equip i bon tap, tros de tap d'Estela Cusiner. Quan surt substituïda la mateixa Berta Ribas, la dorsal 25 d'aquest Tordera. Marina Serra, bona per Ulrich, buscant el contacte, fent-se lloc. El llançament no ha estat bo. Si més bon no ha entrat. No. Ara mala passada, Portillo. Sí, sí. Pérez Payà li diu que tranquil·litat. Clar, ara el temps va a favor del Tordera, però no s'han de precipitar. Jo crec que encara tenen molt de temps. Sí, sí, han de jugar, han de sortir, han d'agafar rebots i sortir ràpid, però sense precipitar-se. I en 2:20 gairebé d'aquest últim quart no s'ha mutat el marcador. No. Thaís Morales per Ulrich. Morales amenaçant amb el triple. Continua Morales. No hi ha falta. Portillo intentant treure el contraatac amb Berta Sallarès. Aquesta és Clàudia García. Portillo de 3. El tercer de Portillo. El triple de... ja ho diré, Marina Portillo. Sí, sí. Això necessitaven. 4-0, 4-6. Sí, és que estan a 6 punts, a 6 punts. Maribern en la penetració, no hi va. El rebot semblava que era per Tordera, finalment és per Roser. És important que controlin aquesta pilota ara. Falta Sallarès, falta antiesportiva de Thaís Morales. No? Sí. Ah, no, no. No? Falta antiesportiva de Berta Sallarès. A veure, aquí la repetició. Era Sallarès qui marxava amb la pilota. I sí, sí, l'agafa amb la samarreta, eh? L'has tirat de la samarreta Sallarès a Thaís Morales. Anem a escoltar l'entrenador de Roger, Ivan Faure, perquè el seu equip s'ha situat a només 6 punts d'avantatge quan encara queden 6 minuts i 49 segons per acabar el partit. Atacs amb molta mobilitat, per favor, rebot, anem a arribar corrents, anem a moure's perquè no tenen bona defensa en mobilitat. Vale? Anem a arribar a generar alguna cosa. Tenim 24, però vull la inèrcia de córrer. Vale, stop. Han tret a Marina Serra, vale? La que estigui al seu costat una mica atenta en bo i vuelvo. Intentem bo i vuelvo, intentem que estiguis tu per arribar al tiro. D'acord? Rebot, córrer. Atacs, si fan individual... Samarreta, per donar-li mobilitat, però si no hi ha res, aneu ràpid a un bloc, aguanteu el bloc un segon, aguanteu el bloc. No sé si ho aconseguiran, però almenys ho intentaran reduir diferències, igual al partit, i qui sap si emportar-se la victòria i el títol de campiones de Copa Catalunya al Club Bàsquet Roser. En qualsevol cas, ara hi ha antiesportiva favorable al Tordera Unigirona i podran ampliar avantatges. Sí. I qui marxa, mira, qui marxa amb el seu propi peu i caminant força bé és la Serena Mirat cap a vestuaris. Sí? Sí, bueno, sí. Una bona notícia. Veurem com torna. Imagino que li faran un venatge d'aquests de compressió, no? Sí. Bueno, no sé si arriscaria... No sé, bueno, depèn del que tingui, clar. Però ja et dic, ha marxat. I no hi havia gestos visibles de... que anés gaire coixa. Millor. Torna a haver-hi zona pel Roser. Maribert, per Ulrich. Ferreiro, jugant-la per la Kendall. Bon moviment de la Kendall. Martín, que feia molts minuts que no era... Sí. Sobre la pista del nou Pungos. Aquesta és una de les coses bones que té el Tordera, que té a les jugadores importants fresques al final, perquè la resta està fent una bona feina. Sí.
Ara bona cistella. Sí, molt bé, molt bé. De Berta Sallarès, aturant-se gairebé a la línia de tirs i lliures al coll de l'ampolla. I anotant dos punts més, 4-2, 4-9. Més 7 per Tordera, Unigirona, que té el partit força controlat. Sí. Malgrat tenir només 7 punts de diferència, eh? Sí, ara torna a apostar per un joc interior amb les dues jugadores fortes, però estan fent una bona defensa, ara s'han tancat molt bé. Sí, a més, bona ajuda aquí de la Berta Sallarès, que ha recuperat la pilota després d'ajudar la seva companya en la defensa sobre la Kendall Martin. Sí, perquè la Kendall, si rep el pal mig baix, és imparable. Tal i com està, necessites dues jugadores per, sí, sí, per aturar-la. O que no rebi, o dues jugadores aturar-la. Sallarès, amb el bloqueig de Cusiner, bon bloc i continuació amb Cusiner. El rebot és ofensiu. Portillo amenaçava. Finalment l'ha de treure cap a la cantonada. Segueix l'atac del Roser, el llançament no hi va. Rebot defensiu per Kendall Martin. I Portillo no ha llançat de 3 perquè no li han deixat. No, faltava un passe, sí. Falta de Ferreiro en atac. Demana explicacions a l'àrbitre que no ha xiulada. Ha estat una falta una mica tonta. Mira, sí, torna sí, sí, cap a la sí. banqueta, però sí que sembla que no en les millors condicions, eh? No, bueno, crec que ara s'ha de valorar si arrisca aquest partit o que arribi bé a les fases. Parla amb el segon, li diu que què pot fer i què no pot fer. Oh, aquesta cistella era important, eh? Jo crec que si per ella fos, tornaria a pista. Però sí, veiem el segon entrenador que em sembla que li està dient no pot ser. No sí, podem forçar. S'ha de tenir el cap molt fred. Estem a dues setmanes d'una fase final molt i molt important per tots dos equips, que és amb un únic objectiu, pujar a Lliga Femenina 2. La Mari Ver està fent un partit molt seriós. Sí, eh? Sí. Està jugant dintre, tirant de fora. Està fent un partidàs, eh? Ataca Roser amb 9 punts de diferència menys que Tordera, 42-51. Bona defensa ara de Ferreiro, que s'endú la falta sobre sí. Estela Cusiner. I mentrestant, Serena ha mirat, intentant convèncer de qualsevol de les maneres. Clar. El cos tècnic del Roser Cusiner, buscant la penetració, xocant amb Mari Bern, deixant anar la bola, no hi va. El rebot és un altre per Kendall Martin. Aquí la mare ha fet una defensa molt bona, eh? Sí. I la Kendall i la Pérez Fallà estan aglutinant gairebé tots els rebots sí. dels seus equips, eh? Sí, sí. Aquí tenim un nou ofensiu de la Kendall Martin, poderosa. S'intentava girar. La Kendall fa pinta que poquet estarà a la Copa Catalunya, no? Com ho veu? Bueno, a veure què fan a les fases. Bon moviment, ara. Aquesta pinta de llançament, buscant la penetració a un sol peu, provocant la falta. Sí, és que és una jugadora molt jove, que té molt recorregut. Sí, sí. Però clar, tot depèn això. A veure què fa el Tordera a les fases. I bueno, estan de filial amb un... amb el Unigirona. No sé si a partir de la temporada que ve la tindran més en compte, eh? A l'Unigirona. Segurament. Falla, això sí, els dos tirs lliures. Sí, ha de millorar una mica el llançament exterior, que és el que potser li falla, no? Igual fins ara ha pogut amb el físic i ara ja li falla una mica això, no? Falta de Ferreiro, la quarta. A baix, això sí, per tant, serà sacada de fons per Roser, que continua a 9. Queden 3.52 ja per arribar sí. al final del partit. Roser, 42, Tordera, Unigirona, 51. De buscar cistelles controlades però ràpides. Falta, novament, sobre Cusiner. Ara sí, seran tirs. No, no. Serà novament... No. Sacada de fons, quarta també per la jugadora del Tordera, Unigirona.
Pérez allà, però bona defensa de Mari Bern, però com la recuperada Berta Sallarès, que creua la pilota per la, el triple des de la cantonada, que no hi va tampoc. El rebot és per qui, si no, Pérez Pallà, sí, sí. Que a més provoca la falta i marxarà a la línia de tirs lliures. A tot arreu, a sí, tot arreu, sí. La jugadora de Madrid. Jo feia temps que no la veia jugar i és bueno, és que hi do a mas. És impressionant, impressionant. El problema que està tenint el Roser és que no li estan entrenant la, no li està entrenant les cistelles de 3. Ja necessita mirarem, alguna... Mirarem estadístiques, però em sembla que... Sí, el percentatge és una mica baix, eh? Que el percentatge és baix. Anota el primer tir lliure a Pérez Pallà. Que s'està posant l'equip a les esquenes. A les espatlles. Segon tir lliure, que sí que entra. 4-4, 5-1. És que estan aquí, però bueno, sí, sí, però no... el porter està controlant molt bé el joc, eh? Vull dir... Estan aquí, però no acaben de situar-se a una cistella. Sí, estan movent bé la pilota, estan buscant bé les opcions. Ulrich. La juga per Marina Serra. Kendall Martin s'anima novament amb un triple. Només li faltava això a la Kendall. Només li faltava això a la Kendall Martin. Anotar un triple i quin tros de triple. Sí, sí. Per situar novament el més 10. 4-4, 5-4. Camí de ser, si no la màxima anotadora, la MVP d'aquesta final. Aquest triple ha fet mal, eh? Urbano de 3, no hi va. El rebot serà ofensiu. 14 segons més per Roser. Berta Sallarès. Per Urbano. Pérez fallant la penetració. Anda, sí, sí, és 2-1. Jo diria que l'acció de tir ja la començava a fer quan ha rebut la falta. Ho veiem en ho veurem en la repetició. I 2-1. Sí. Doncs no està gens malament, eh? Per contrarrestar el triple de la Kendall Martin. Capili, només li faltava això. Sí, tornar a intentar, tenir la personalitat de tornar a intentar un triple. Sí, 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 no, és perfecte el que ha fet. Clar, i això fa mal perquè és el que dèiem, és una jugadora que la pots deixar una mica perquè no té un percentatge, però només falta que te la fiqui. Igual ficarà només aquest, però aquest fa sí, mal. Te'n ficarà un de 10, però... Però ho ha fet en el moment més... millor per ella, no? De la, sí, del partit. No anota l'addicional Pérez Pallà. Per tant, l'avantatge es queda més 8. 46-54 per Tordera, Uni Girona. Marina Serra per Thaís Morales. El Tordera molt bé, està movent molt bé la pilota, està buscant donar a dintre, si no moure pel perímetre, vull dir que està fent un bon joc, eh? Està controlant el temps del partit, no s'està precipitant. Intent de sortir del contraatac, Berta Sallarès, que necessita anotar ja el seu equip. Sí. Si vol continuar present en el partit, Sallarès guanyant la línia de fons, Pérez Pallà. Que busquen a la Marina Portillo, sí, però clar, l'estan apretant. Saben que és una jugadora que pot llançar i l'estan apretant molt bé. I ara s'anticipa, i molt bé, Ulrich. I a controlar el temps. Thaís Morales. Per Marina Serra. Segueix amb la zona. Ulrich. Thaís Morales guanyant la línia de fons i passant de cantonada a cantonada. Ulrich a punt de perdre la pilota. Sí, un segon. I ara sap de Portillo. Ara han de sortir ràpid. Sí, perquè queda minut i mig, sí, i estan sí, a 8. Ara... una acció Berta ràpida. Sallarès. Una acció Pérez clara, però ràpida. Clàudia García en la penetració. Aconsegueix la falta de Thaís Morales. Seran tirs i lliures per la... Tenia a la Berta a la cantonada. Clàudia García, una jugadora que va estudiar a l'escola Arrels de Barcelona, al barri de Sant Andreu, del Congrés. 10 punts Mari Bern, 10 punts Kendall Martin, amb triple inclòs. No anota el tir lliure Clàudia García. Inés Pérez Pallà, que marxa fins als 17 punts. I Marina Portillo en porta 10. Falla els dos tirs lliures. Ara ho prova Sallarès. Massa fort aquest llançament. La salva
Pérez Payà pel seu equip i ho fa bé Portillo, novament de 3, no hi va, el rebot és ofensiu per Pérez Payà, tampoc anota, i aquesta ha estat la tònica del partit, sí, un Roser sí. que se li ha fet petit, petit a l'anella i que molt probablement perdi la final. Sí. Encara queda molt, però últims 60 segons. Mari Bern, Thaís, Kendall Martin, al pal baix, la treu cap enfora, el llançament triple, no hi va, el rebot serà ofensiu per sí, Kendall Martin, poderosa. Clar, el Roser no li entra, però el Tordera està fent un partit molt seriós. Està controlant el temps, està movent la pilota, dintre, fora. Estan fent un partit bé, molt maco. I demostrant Tordera que està acabant la temporada amb un estat de forma, Pili, espectacular. Sí, jo dels quatre equips que he vist, físicament són les que han arribat millor. Però bueno, ara tenen dues setmanes per posar-se els dos equips a to i poder fer unes bones fases. Recordem, unes fases que jugaran contra Calvià, campió de la fase Balear, o de la Lliga Balear. Surt al contraatac Pérez Payà buscant l'1 contra 1. Portillo, Sallarès, obrint el joc cap al llançament de triple de Clàudia García. Falta de Kendall Martin. 4-6-5-4, 29 segons i mig pel final del partit. I anirà Pérez Payà amb el primer. Recordem que abans ha fallat els altres dos tirs lliures que ha disputat. Mira, un cop més els punts del Tordera estan bastant equilibrats, eh? Sí, sí. Això, 18 punts això de Pérez Payà. Sí, sí, és que han anotat gairebé tota la jugadora. Sí, han anat agafant relleus. Menys Massagú, que recordem va surt d'una lesió de 4 mesos, i també d'Espígol, que no ha tingut molts bons minuts sobre la pista del nou Congost, però que també ha ajudat a les seves companyes a aconseguir aquest resultat. 47-54, favorable al Tordera, Uni Girona, llançaments tirs lliures per Marina Serra. És complicat. Amb 47 punts guanya un partit. Per això suposa que has de deixar l'altre en 46. I és molt complicat, no? Un tanteig fet, una mica baix. Mira, això ho tinc per aquí. Tordera Uni Girona ha estat la cinquena millor defensa, però era la pitjor dels quatre equips que han arribat a aquesta final. 4. Curiós. Sí. En qualsevol cas. I el Roser era la segona millor defensa, només encaixant 49 punts per partit. En canvi, a Tordera Uni Girona era el segon millor equip anotador amb 63,1 punts per partit i Roser el quart màxim anotador amb 59,6 punts per partit. Amb 47-56 al marcador anem a escoltar a Ivan Faure, el tècnic del Roser, a veure si té alguna jugada per intentar sorprendre encara el Tordera Uni Girona en aquests últims segons de partit. Fem bàsquet, quan fem bàsquet, dos contra un directe, i si no arribem al primer pas, se falta. Vale? A
veure amb què ens sorprèn el Roser. Bueno, complicat, anirà a buscar, sí, però bueno, s'ha d'intentar. Aniran a buscar una cistella ràpida. La portilla fa un canvi. Clar, tot allà ja té clar, no?, qui se la jugarà. Qui se la jugarà. Sí, ara. Portillo, ara. Gairebé de 9 metres, no hi va. La pilota que marxa fora. Ja arribarem als últims 11 segons i 6 dècimes de partit amb aquest 47-56 favorable a Tordera. Uni Girona, més minuts per Maria Massagó, o més segons, més ben dit, que entra en el lloc de Marina Serra. I com dèiem, últims segons de partit. Mari Bern ha de creuar, això sí, pista. I malgrat que el Tordera no vol jugar, el Roser sí que buscava, intentava fer la falta, i per tant aquí veiem a les campiones de la Copa Catalunya femenina després de guanyar la final, en aquesta final a 4 davant el Roser, per 47-56. Veiem la celebració de les jugadores de l'equip tordarenc dirigit per Marc de Lemus, que acaben i emocionades, amb llàgrimes als ulls, de Thaís Morales, per exemple, també de Júlia Juventenc, alegria en aquest cas de Mari Bern, i ara se saluden esportivament tots dos equips, perquè la veritat és que ens han ofert una molt bona final, però, Pili, el Tordera està acabant la temporada com un autèntic tro. Sí, ha fet una final a 4 molt bona, tant físicament com en joc, controlant els temps del partit i amb una defensa molt bona. A mi m'ha agradat el Tordera. Doncs fem una... Mira, anem a repassar abans les estadístiques, abans d'anar a la pausa i amb les entrevistes. Aquí veiem, no?, els rebots bastant igualats, però el percentatge del tir de 12 punts, de dos punts de, i també de triples, ha matat el Roser. Sí, sobretot el de dos. I els triples també ha estat baix, molt baix, però el de dos, un 29%, és un percentatge molt baix. Doncs vinga, va, mentre les jugadores del Tordera Uni Girona ho celebren al centre de pista del Nou Congost i les del Roser ho lamenten a la seva banqueta, petita pausa i tornem amb protagonistes. La força de la comunicació local. Estem aquí a Feta Mida. Esteu fent molt bé, això! M'agradeu molt, Ui, quin art! Uah. La teva pare es menja el pernil i dic que està bo. Tot és molt ràpid, tot és molt ràpid. És que a mi m'encanta. És el dia mundial, de fet, de les floretes. Sí, l'hora. Oh. I jo, mireu, ja vaig amb el xapó en mà. Oh, quin cel, quin cel. Que no hagueu de baixar el cap mai i mirar la gent als ulls, que és com serà. Carme em dóna confiança, no sé per què. Jo cada dia que arribo li demano qui és més guapa, en Laura o jo. I tampoc no m'ho sap dir. Estic amb moltes coses al cap i no. I que sàpigues que si t'equivoques t'ho diràs ben dit. Ja, no. Sí que el necessitem, el tema. No, no, no. Com veieu, seguim la tradició, aquí el Fet a Mida. Amb molt d'ambient. Gaudiu de la vida. Un aplaudiment per tot l'equip. I tant. Avui us parlaré de les frases interrogatives. N'hi ha de dos tipus. Les primeres són les interrogatives absolutes, que cerquen com a resposta sí o no. Per exemple, tens fills? O estudies? N'hi ha molts exemples, però només es pot respondre sí o no. Un altre tipus és: estàs solter o casat? Amb el moviment del cap i el tronc indiquem que s'ha de respondre una de les dues opcions. A, treballes o estudies, esperes que et respongui amb una de les dues opcions. Un altre exemple seria: què prefereixes, una poma o un plàtan?
has d'escollir-ne una. Les segones interrogatives són les parcials. Inclouen un signe interrogatiu a la pregunta. Per què? Quan? On? Quants? Què? Qui? Quins? On vius? Ah, els signes interrogatius ocupen la posició final de l'oració i heu d'aixecar les celles per indicar que esteu realitzant una pregunta i espereu una resposta. Si no moveu les celles, no sembla una pregunta. I heu d'aixecar les celles i moure les espatlles i el cap una mica endavant. Què tal? Tornem a ser el Nou Congost amb aquesta final de la Copa Catalunya de bàsquet, el Nou Congost de Manresa, on hem viscut aquesta final entre el Tordera Unigirona i el Roser, amb aquesta victòria per 47-56 per les tordarenques, quan ara s'està procedint a l'entrega de premis, primer a la màxima anotadora del partit, un premi que entrega Nina Pont, presidenta del Manresa Club Bàsquet Femení, una Pili Bilbao, una altra exjugadora mítica, la Nina Pont. Sí, sí, una jugadora molt bona, que bueno, ha agafat ara la presidència del club i penso que estan fent una bona feina. La Pérez Pallà, que ha acabat amb 18 punts i un total de 15 rebots, un doble-doble per la Pérez Pallà. La veieu en imatges, a la jugadora madrilenya, que ha fet un autèntic partidàs malgrat que el seu equip no s'ha pogut endur la victòria. No, bueno, ha estat un partit molt renyat, que jo penso que el Tordera l'ha controlat molt bé, però és veritat que la Inés ha fet un treball espectacular, no només en rebots, sinó en generar molt de joc. I ara el trofeu pel subcampió per aquest Roser, que s'ha quedat a les portes de ser el millor equip de la Copa Catalunya femenina, però que al cap i a la fi, ho comentàvem durant tota la transmissió, Pili, jugaran aquesta fase final per intentar pujar a Lliga Femenina 2, i des del cos tècnic ens han dit que no hi ha un altre objectiu que no és el de pujar, que és el de pujar. Bueno, pues ara tenen 2 setmanes per acabar de preparar, de posar-se a punt i d'anar a competir per totes, intentar veure tots els rivals que tenen, preparar-ho bé i a gaudir-ho tot el que puguin. Un trofeu que entrega el president de la Federació Catalana de Bàsquet, el Ferran Ali Aril, volíem dir, i tot seguit hi haurà l'entrega del premi, del trofeu al campió, el Tordera Unigirona, que ha guanyat aquest partit per 47-56, que acaba la temporada i encara li queden uns quants partits amb 11 victòries consecutives. Hi va haver-hi un punt d'inflexió a mitjans de gener, Pili, però a partir d'aquí aquest equip només ha anat cap amunt. Sí, la veritat és que ha arribat a aquesta final a 4, jo crec que ha arribat dels 4, potser físicament dels millors. I això li ha permès fer un joc tant en atac com en defensa molt sòlid. Veiem l'entrega de premis d'aquest campió, d'aquest Tordera Unigirona, de les mans de Marc Alcoi, l'alcalde de Manresa. Veiem les imatges. Un trofeu que li han entregat a la Marina Serra, també bon paper de la jugadora del Tordera Unigirona, malgrat que les millors, com dèiem, han estat Kendall Martin i Mar Ivern, però Kendall Martin, 16 rebots, Pili. Sí, sí, és un tros de jugadora, però sí és cert que la veritat és que el que més m'ha agradat del Tordera és l'equip. Anaven agafant relleus, anava sortint una jugadora a l'altra, però l'equip és el que més m'ha agradat. Trofeu ben amunt per les jugadores del Tordera Unigirona, el cartell de campiones, s'ho mereixen perquè la temporada ha estat complicada, plena de lesions, plena de moments on la confecció de la plantilla no acabava de convèncer ni a uns ni a altres, però que finalment tot ha acabat amb això. Si ha passat això, han reconduït la situació molt bé i ja dic, han arribat en un moment molt bo, en el moment adequat. I en els moments més complicats, ens ho deia el Marc de Lemus, si un equip surt d'això, surt més fort que ningú. Sí, sí, sí. Això es veu. O sigui, quan passes alguna cosa que no és el correcte, veus si realment tens un equip, tens jugadores que realment van al mateix objectiu.
i si ho superes, i és cert, surts més fort. Un trofeu entregat al de campió per Marc Alcoi, l'alcalde de Manresa, i anem amb la primera protagonista del partit, amb la Inés Pérez Pallà, la jugadora del Roser, que la li donem la benvinguda. Hola, què tal, Inés? Buenas, encantada, què tal? Ho sentim per la derrota, però ha estat un partit molt competit. Sí, no, físicamente eso es un equipo muy duro contra los que jugar, pero bueno, yo creo que este partido no tiene que tachar toda la temporada que hemos tenido nosotras como equipo, tanto a nivel de campo como fuera, o sea que sí, este partido lo han ganado, pero yo creo que la temporada, el buen sabor de boca, nos lo seguimos quedando también el Roser. Y eso no ha acabado. Efectivamente, ahora a luchar por las fases, a seguir disfrutando del resto del equipo y de esta gente, y a ver si hay suerte y conseguimos el ascenso. Y malgrat tot, mira el teu públic. Sí, no, ya te digo, es que no hay que decir nada más. O sea, lo bueno del Roser es la gente, que es maravillosa, o sea, que a seguir disfrutando de esto también. Sé que no es un consol, pero tot just es la tercera derrota de la temporada que encaixeu, pero en un mal moment. Però imagino que això no us farà venir a baix de cara a la fase final d'aquí de dues setmanes. No, no? Para nada. Sí que queríamos poner la guinda del pastel, ¿no? Y esta victoria sí que era importante para eso, pero es lo que te digo, hemos tenido una temporada muy, muy positiva, así que esto no lo estropee. Ja per acabar, mira, li deixem a la Pili Bilbao. A l'MVP? No. No sé què m'estan dient els companys. Vale. La Pili Bilbao, le han dicho si volía jugar, ha dicho que sí y ha vuelto a una pregunta. Bueno, primero felicitarte por la temporada del equipo y personal, ha sido buenísima. Y luego, ¿cómo afrontáis las fases? Con muchas ganas, es lo que te digo. Yo creo que como a nivel personal hemos tenido muy buena conexión, muy buen feeling y queremos que esto siga. O sea, que las fases vamos a darlo todo y a seguir disfrutando. Qué bien, pues que vaya muy bien y mucha suerte. Gracias, Inés. A vosotros, gracias. Les paraules de la Inés Pérez Pallà, que ha fet un molt bon partit, 18 punts, 15 rebots, i remarcant això, no?, que al cap i a la fi són una família, ho acaben de demostrar amb aquesta celebració d'aquest subcampionat, però encara queda molta feina per fer. Sí, bueno, al final no guanyen els dos. L'important és com arribes, la gent que tens al darrere, com arribes com a equip, i ja està, és només una derrota d'una final, però el que compta és tota la temporada i el que els hi ve ara. Vinga, ho direm bé. El trofeu de campió l'ha entregat Marc Aloy, l'alcalde de Manresa. Ara sí, a la tercera ha estat la vençuda, tota culpa meva. I anem amb les paraules de les campiones, a Mar Ivern, que feia una estona reia de mi perquè agafava el micro cap a baix i no ho entenia. Marc, què tal? Bona tarda. Hola, bones, joder, com es pot estar ara, genial. Felicitats per la victòria. Moltes gràcies. Ha estat un partit molt competit, però vosaltres esteu demostrant que esteu en un moment de forma espectacular. Bueno, sí, vam començar una mica... Bueno, vam començar bé, llavors vam tenir una mica de caiguda per diferents motius, lesions i cosetes, però no, jo crec que ens hem fortalecido mucho y ahora estem pues básicamente imparables, com s'ha vist últimament, portem 11 victòries seguides i anem a per més, evidentment. Va haver-hi un punt d'inflexió que va haver-hi al mes de gener, febrer, i ho veu parlar, ho veu raonar, ho veu madurar, i això us ha fet més fortes. Sí, jo crec que al final, quan, o sigui, no toca fons, perquè no vam tocar fons en cap moment, però sí que vam tenir un mal moment i el qual et fa reflexionar. Sí que és veritat, ens vam reunir amb l'equip, ostres, no podem ser, perquè no, ens vam demostrar el que nosaltres realment érem. I bueno, però això ens va valdre estar aquí ara mateix, perquè com un coet hem anat. Primer objectiu a la butxaca, ara el segon d'aquí dues setmanes. Correcte, hi ha molts nervis, però molta, molta, molta alegria i moltes ganes, i estem supermotivades. Vinga, segona part del joc, la Pili Bilbao vol fer-te una pregunta. Bueno, jo primer felicitar-te per la temporada, ha estat una temporada molt bona, i suposo que ara les expectatives de cara a la Lliga, a aquesta final, seran bones, no? Aneu a per totes? Home, evidentíssimament, anem a guanyar tot el possible, i ara, pues, no sé exactament on és la seu per competir les fases, no se sap, vale. Pues estem preparadíssimes per anar a tope i a rebentar-ho tot el que faci falta. Que bé, pues molta sort i que vagi molt bé, la veritat. Gràcies, Marc. Les paraules de Mar Ivern, campiona del Tordera Uni Girona, després de guanyar per 47-56 al Roser. Què t'han semblat les paraules de totes dues jugadores? Sobretot les de la Mar. Molt centrades, amb bueno, una molta il·lusió, l'altra amb els peus a terra. És una final i ja està, i ara han de seguir treballant.
és un bon equip, estan treballant molt bé i els dos jo penso que arriben en un bon moment a les fases. Ja per acabar, sempre escombrem cap a casa perquè ens agraden els equips catalans. Aquest cap de setmana ha estat molt bo pels equips catalans del bàsquet, sobretot els d'Eva que han pujat a l'Ep Plata, no tant per Martinenc i per Quart, que han baixat d'Eva a Copa Catalunya, però què podem esperar d'aquests dos equips de la fase final de la Lliga Femenina 2 d'aquí dues setmanes? Bueno, la veritat és que s'ha de veure quins són els rivals, perquè pots trobar algun equip que realment ha posat molts diners i ha fet fitxatges, equips de localitats petites. S'ha de veure una mica què és el que et trobes al davant. Però és molt important anar preparades, anar amb equip i anar com veig que estan elles ara. I a partir d'aquí, pues, partit a partit. Pili Bilbao, moltes gràcies i un plaer. A vosaltres. A vosaltres, moltes gràcies. Nosaltres ho deixem aquí amb la celebració de la Tordera Unigirona, campiones d'aquesta Copa Catalunya femenina després de derrotar en la final al Roser, aquí al Nou Congost de Manresa, per 47-56. Fins a la propera.